Vols saber si algú et manipula? No cal que cridis, només cal preguntar bé, escoltar profundament, perquè la veritat s'amaga en les esquerdes de les seves respostes. Primera pregunta, per què creus que ha passat això? El manipulador evita la claredat, torsiona la culpa, mai admet l'error, és un mestre de la boira. Segona, pots explicar-m'ho un altre cop? Els mentiders cauen en la repetició, la història canvia perquè el fonament és fals. Tercera, què necessites de mi? Aquí s'exposa la veritat, no solen respondre clarament, perquè el que busquen no és sinceritat, sinó control. Quarta, com et sentiries si t'ho fessin a tu? El manipulador trontolla, l'empatia li crema com àcid. Quan el forces a sentir, la màscara llisca. Cinquena, per què no m'ho vas dir abans? El silenci revela la trama. Si balla entre excuses i línies de temps, la veritat no hi és. Sisena, què vols dir exactament amb això? El manipulador s'amaga darrere de mitges paraules, però quan exigeixes precisió, quan el miris fixament i demanes claredat, es trenca. Al cap i a la fi, el manipulador no tem l'acusació, tem la pregunta justa, la calma, la precisió, perquè davant de la serenor, la seva màscara s'esmicola com vidre. Així que pregunta amb força tranquil·la i mira com el silenci fa la resta.